Molt bona vesprada. Un any més, la Caixa Rural i la Cooperativa Agrícola han convocat l'Assemblea General Ordinària. Ordinària ha estat, si no us ho dic malament, després... Sí, sí, sí. Tenim així amb nosaltres, com tots els anys, a Salvador Calzada, que és president del Consell Rector de la Caixa Rural, i a Vicent Prades, que és el director de la Caixa Rural. Salvador, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I mudats a neu, no? Sí, home, toque. Avui és el dia més important d'una cooperativa, és el dia que n'hi ha que donar comptes als amos de la cooperativa. I de la Caixa? No, cooperativa de crèdit. Ah, mira, mira. Les dos... Mira que ha llegit jo el guió del vídeo i encara no m'ha depres, Entonces, anem a dir, és una festa en tant que és el sentit d'una cooperativa on se'ls dona als propietaris i són els socis tota la raó de l'exercici anterior. I entonces és un dia festiu, és important, a part dels altres dies festius que tenim a l'horari de l'any. També es presenta el nou butlletí informatiu de la Caixa Rural d'Onda, és el número 35, correspon al mes de maig del 2018, i ahir jo he intentat llegir la Constitució d'un sistema institucional de protecció en el seno de les nacions espanyoles de caixes rurals i no m'entera de res. Què vol dir això? En el que és en la portada. Això és un dels punts que tenim en l'ordre del dia, que és ratificar l'adhesió que el Consell Rector va fer a aquest sistema. Això ve impulsat per la legislació tant europea com espanyola, que dona dues formes possibles perquè les entitats cooperatives de crèdit, en aquest cas caixes rurals, se puguen integrar en un d'aquests mecanismes. El que respecte més la independència és el que nosaltres hem elegit, que a més està promogut per el grup en el qual estem molts anys, i n'hi ha moltes caixes rurals, i nosaltres enguany volíem que la gent, antes de vindre a l'assemblea, tinguera informació del que representava això. Així, simplement, el més important d'això és que, a més del Fons de Garantia de Depòsits, que tenim per llei totes les entitats financeres, a més, nosaltres ens vam fer un fons solidari entre tot el que és aquest mecanisme, exclusivament i particularment per a les entitats que formen aquest grup. Per la qual cosa, els nostres socis, a més del Fons de Garantia de Depòsits general, per dir-ho d'alguna forma, i dels recursos propis de la pròpia entitat, tenim aquest colxó que si alguna de les entitats que formen aquest grup tinguera dificultats, els demés, molt bé, els demés dins del grup tindrien la possibilitat d'ajudar-la. Jo sempre recomano el mateix, és que hi ha molta gent que això arriba a casa i no ho lleven ni del plàstic. Bé, ho lleven del plàstic perquè han de treure els sobres de les cartes, però jo sempre dic el mateix, n'hi ha reportatges molt interessants, també la primera visita que va fer Sant Vicent Ferrer a la nostra... Això és... Sí, sí, ja sé que ho duia, però jo us recomano que llisquen aquest nou butlletí informatiu, és el número 35, i és molt interessant que se posin al dia de tota la informació de la Caixa Rural. Bé, doncs... ¿Ya se acaba la crisis? La crisi no s'ha acabat, la crisi s'ha patit durant molts anys, i la veritat és que ara, per almenys, està més suau.
encara no estem així postiant coets, però sí que per lo menos i se patiment que hem passat tots. I si és any 2008, 2009, 2010, que pareixia que el món s'acabava, resulta que el món no s'ha acabat, alguns s'ha quedat pel camí i altres hem tirat avant. Nosaltres hem tingut la sort i la bona gestió de ser capaços de gestionar-ho de forma adequada i tirar avant, i així estem. I si ahir estem ja en una etapa millor de la que venim, vol dir que el futur és esperançador. És a dir, lo pitjor ja ha passat sense baixar la guàrdia, no? Jo entenc que sí, que lo pitjor ha baixat. Això no vol dir que se puguin citar a dormir i que, bueno, que a partir d'ara els diners cauran pues, del cel, perquè els diners, si no es treballen, no cauen, però la veritat és que estem en una situació molt millor de la que estàvem pues, fa 5 anys, tot el país, Onda en concret, i la Caixa Rural també. De totes les maneres, jo recordo alguna de les entrevistes que vos ha fet així en este mateix lloc, estos anys arrere, que per més que n'hi havia tronades, i per cert, també avui també n'hi ha una, pues n'hi haguera de molts problemes, la Caixa Rural anava tantejant el temporal molt bé. Sí, la veritat és que hem sabut pues, navegar en unes aigües, bueno, en aigües que estan a prou revoltes, prou roïns, però hem vist com barcos molt grans s'han afonat. I el nostre és pues, un barco pues, que és més xicotet, però s'ha de portar-lo de tal forma que ha flotat. Ha flotat i creiem que tenim un barco per anar de port en port durant molt de temps. L'exercici que anem a escoltar ara en estos moments en l'assemblea de la Caixa Rural, qui me pot contestar? Positiu? Ha anat millor que l'any passat? No, el resum és que l'any ha sigut bo. Diguem, ja portem des d'aquells anys difícils, any, ja dies, 2005-2006, que cada any la Caixa va algo millor, tant en quant a moviment com també en quant a resultats. Entonces, els resultats són superiors als d'any passat, un 7%, estem en millor 100.000 euros, que és més que digne. La morositat està reduint-se, els immobles que van haver de quedar-se de producte d'aquells contratistes que van fracassar i demés, també se van venent-se. La veritat és que, agarrant les dues fotos, la d'any passat i la d'enguany, estem millor. Però bueno, no sabem encara el millor que podem estar. L'any que ve que serem encara millor. I serà la nostra feina dins del dia a dia. Vaig a confiar una cosa. A voltes, Vicent, me preparé el guió del vídeo que van a veure en l'assemblea. I les xifres macroeconòmiques, jo me torne loco, eh? Jo dependré molt, llegint aquests guions, eh? Pues, i ara en igual m'ha tocat fer també el de la cooperativa. No, la veritat és que quan veus un poc el seu balanç i el veus 100 euros, no sembla el que és. Perquè nosaltres, en aquest moment, Caixa Rural d'Onda, tenim un balanç de 300 milions d'euros. I, bueno, i això què és? Bueno, això són 50.000 milions de pessetes. Estem deixant 50.000 milions de pessetes en estalvis del poble que van d'aquí. Aquell que és estalviat, aquell que necessita, el gestionem, donem rentabilitat, donem llocs de treball. Jo crec que estem fent una labor molt bona pel poble, molt positiva, i ojalà que pugui fer-la durant molts i molts anys. Salut ja per acabar, perquè d'ací pues, queden 10 minuts per a que se tanquen les portes. Què diries tu a la gent, als socis en aquest cas, i a la gent d'Onda en general de la Caixa Rural? La primera paraula és gràcies. Gràcies per confiar en la nostra entitat, que és la seva. I com ha dit Vicente, han passat els anys més difícils. Ara crec que ja en la solvència que té l'entitat i haver demostrat en aquests anys els resultats que tenim, que tenim per anys. Sempre que ells confien com estan confiant en la nostra entitat. Home, han confiat en els moments durs, però ara que la cosa va una miqueta millor, jo crec que deuen de confiar encara més. Per això és donar les gràcies a tots i als clients també. Jo volia donar les gràcies, en aquest cas, al director de la Caixa Rural, però també al Consell Rector, a cada un dels membres del Consell Rector de la Caixa Rural, que ahí estan, pum, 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 i que pràcticament els anteriors i els actuals i tots són els artífices de que, a part del soci, també és important, però és que gestionen i és que fan el tema són el Consell. És que el nostre reconeixement al Consell Rector. Jo, en representació d'ells, te dono les gràcies per aquest reconeixement. Moltíssimes gràcies per les vostres paraules. Ara anem a l'assemblea. I no res més, nosaltres no podem entrar a gravar, simplement ens oferim unes xicotes imatges abans de l'inici de l'assemblea i enguany han donat una baralla i un tapet, no? Jo vos... mos l'havien demanat perquè fa no sé quants anys... I quan vindrà el pernil? Això ja te l'han preguntat, Això a Nadal, en les cistelles. Ah, vale. Ai, però clar, les cistelles, a mi no me toca mai res, ni el viatge, ni les cistelles, ni res. Tu tens que tindre esperança. Sí, com la Caixa Rural. Bueno, moltíssimes gràcies i fins a un altre moment en la programació de Onda TV. Adeu.
comportamiento de la Caja Rural de Honda es positivo e invita al optimismo de cara al futuro. El activo total de la entidad ha crecido un 7,9% respecto a 2016, superando los 296 millones de euros. La clave de este aumento sigue estando en la fuerte entrada de los depósitos a pesar de la reducida remuneración que reciben. El principal destino de estos recursos ha sido la financiación de grandes empresas y administraciones públicas a través de títulos de renta fija. El recorte en los saldos mantenidos en otras entidades de crédito se explica por la rentabilidad negativa que se obtiene. La inversión crediticia sigue frenando su caída gracias a la financiación empresarial y a particulares sin garantía real. Concretamente, el crédito comercial aumentó un 11% y los préstamos a empresas y particulares sin garantía real un 43%. Por el contrario, el saldo de los créditos con garantía hipotecaria volvió a descender en 2017, pues el volumen de las amortizaciones supera al importe de las operaciones nuevas. En línea con la evolución del sector, el volumen de los créditos calificados como dudosos se redujo en 1 millón de euros, un 7% menos. Al terminar el año 2017, la cifra de morosidad de la entidad era del 7,8%, similar a la del conjunto de entidades y establecimientos de crédito. Las provisiones destinadas a cubrir las posibles pérdidas de los créditos en mora alcanzaron el 41% del total, un 5% más que el año anterior. Este fondo no incluye las provisiones para hacer frente a las posibles responsabilidades derivadas de las actuaciones judiciales en el ámbito de operaciones hipotecarias. La disminución del saldo de activos no corrientes refleja las ventas de inmuebles adjudicados en pago de deudas a lo largo del año y el traspaso a inversiones inmobiliarias de aquellos inmuebles en alquiler. Por el lado del pasivo del balance, es significativo el aumento de los saldos de las cuentas a la vista, tanto de empresas como de particulares. El crecimiento en 2017 de los depósitos de cuentas corrientes y ahorro fue del 14% frente al 1% de las imposiciones a plazo fijo. Por representación de los depósitos, las cuentas a la vista suponen el 44% del total y los depósitos a plazo el 56%. Por último, indicar que la masa social alcanzó los 7.138 socios, de los cuales 324 son sociedades. El beneficio neto del ejercicio, una vez deducidos los impuestos y los fondos para la obra social, alcanzó la cifra de 1.129.000 euros, mejorando el obtenido el año anterior en un 7%. La contención de los gastos financieros ha permitido afrontar el progresivo abaratamiento del crédito de tal forma que el margen bruto de explotación ha crecido un 5% en 2017. Los gastos de administración han aumentado un 10% respecto al 2016, registrando las mayores subidas los destinados a la actividad publicitaria y a las transacciones informáticas. Por su parte, los gastos de personal crecieron un 5%. Una nueva modificación de la normativa contable que entrará en vigor en 2018 para adaptarse a las normas internacionales de contabilidad no debería afectar a la evolución de los resultados de la entidad. No podemos terminar este apartado sin hacer referencia al proyecto de incorporación de la Caja Rural a un sistema institucional de protección, SIP, normativo promovido por la Asociación Española de Cajas Rurales y cuyos primeros pasos se han dado ya con la firma del convenio marco para la constitución de un SIP a los efectos de la integración de la entidad en el mismo, de conformidad con lo previsto en el artículo 10 bis de la Ley 13/1989 de 26 de mayo de cooperativas de crédito. El SIP normativo es un mecanismo de apoyo y defensa mutua intercooperativo creado para beneficio de las cajas rurales asociadas, en el sentido que a este término se da en el artículo 113.7 del Reglamento del Parlamento Europeo y del Consejo de 26 de junio de 2013 sobre los requisitos prudenciales de las entidades de crédito y las empresas de inversión. El fin del SIP
es contribuir a preservar la estabilidad financiera de sus miembros, individualmente y en conjunto, sin perjuicio de los deberes y facultades de otros organismos o personas responsables, y de la obligación que compete a cada miembro de preservar su propia solvencia. El SIP normativo, a diferencia del reforzado, no exige mutualizar el 100% los beneficios y riesgos. Permite a las entidades seguir siendo independientes y se caracteriza por la constitución de un fondo de garantía privado financiado por las entidades miembros del grupo que se utilizará para hacer frente a posibles dificultades financieras de las entidades que participan en la alianza. Actividades de la Caja Rural y Obra Social. Con el objetivo de promover y divulgar el modelo de banca cooperativa en nuestro entorno social, el pasado año se constituyó la Asociación Valenciana de Cooperativas de Crédito. Esta asociación está formada por las cajas rurales independientes de la Comunidad Valenciana, entre las que se encuentra nuestra entidad. En conjunto, las cajas rurales de la Comunidad Valenciana mantienen cerca de 200 oficinas abiertas al público y casi 1.000 trabajadores al servicio de los socios y clientes. Con el ánimo de dar el mejor servicio a nuestros clientes, la Caja Rural ha apostado decididamente por la multicanalidad a la hora de ofrecer nuestros servicios. Además de potenciar las funciones disponibles en nuestros cajeros automáticos, hemos renovado la totalidad de los terminales punto de venta, TPV, con el objetivo de incorporar nuevas prestaciones. Con la aplicación Rural Pay, los usuarios de Caja Rural pueden pagar con el móvil en cualquier comercio del mundo que admita dicha tecnología y realizar transferencias inmediatas con solo conocer el número del móvil de la persona receptora de los fondos. Con la herramienta Ruralvía Mi Negocio, los comerciantes de la Caja Rural pueden gestionar su negocio de forma integral, evolución de las ventas, datos de facturación, resúmenes diarios o acumulados, gráficos, etc. La participación de la Caja Rural en los acontecimientos culturales y sociales de nuestra población es creciente, como muestra el apoyo económico que ofrece a multitud de asociaciones locales. En el ámbito deportivo, son cada vez las disciplinas deportivas que se benefician del respaldo de la Caja Rural. En la sede social de la Caja Rural tuvo lugar una exposición de la obra de Julio Salvatierra. La muestra mostró el vasto legado de este artista en el que la pintura fue el máximo exponente de su obra. Por otro lado, los locales de la calle San Miguel acogieron una exposición antológica dedicada a la ceramista local Angelina Alonso. Los ganadores del sorteo del ahorro viajaron este año a la provincia de Jaén, mientras que los afortunados del sorteo infantil volverán a visitar el Oceanográfico y la Albufera de Valencia. Como en ediciones anteriores, la Caja Rural ha colaborado en la organización del concurso de cuentos y la edición del libro de cuentos infantiles, el cross escolar, el concurso de belenes y en el certamen literario del Ateneo Mercantil de Onda. En conjunto, la Caja Rural destinó 106.000 euros en 2017 para actividades y actos culturales en nuestra población, con cargo al Fondo de Formación y Promoción Cooperativa.